Després del coitus interruptus dels pressupostos presentats al febrer, arriben fumarades d'un nou gran acord, del que la propaganda governamental ha batejat com a transformació històrica, com els pressupostos que han de canviar l'esdevenir de Catalunya. Fent els ulls grossos a les notes de premsa i endinsant-nos en el contingut dels pressupostos, però l'èpica desapareix. I el que trobem són els mateixos tristos, grisos i mediocres números de febrer. Aquells que Esquerra no podia aprovar de cap de les maneres per poc ambiciosos i que ara aprovarà tota cofoia i exultant perquè necessita evitar eleccions i mantenir cadires i mesades. L'ambició personal sempre per davant de la del país, oi? En essència, aquests pressupostos són una rèplica dels anteriors, gairebé idèntics. No hem sabut veure per enlloc els 893 milions d'euros que el govern va anunciar que s'incorporarien en cas d'arribar a un acord i que Esquerra i Comuns han fet servir com a justificació per signar aquest pacte de la vergonya. Ens han promès una ampliació extraordinària de despesa, però no l'hem divisat ni als annexos, ni a les partides, ni als projectes. Milions d'euros que no apareixen desplegats, territorialitzats ni identificats. 893 milions d'excuses que han servit per poder dilatar l'aprovació dels pressupostos catalans i fer passar per davant l'agenda andalusa. Aquesta darrera setmana hem presenciat estupefactes un degoteig constant d'anuncis departamentals sobre partides pressupostàries. Cada conseller ha anunciat eufòric nous projectes i noves despeses, més metges, més mestres, més policies, més jutjats. Però cap d'ells ha encetat el més mínim debat sobre l'eficiència, la productivitat o els resultats de la despesa pública dins el seu àmbit. Cap ha qüestionat el model demogràfic que dispara les necessitats i dèficits del sistema. No hi ha cap mena d'interès per part del govern Illa d'analitzar fredament les causes del col·lapse social o del creixement del deute de Catalunya. A vostès aquest model demogràfic basat en la substitució dels autòctons per immigrants pobres i poc qualificats, procedents de continents en vies de desenvolupament i en vies de civilització, els sembla perfecte, és idoni. Només cal cercar noves formes per finançar-lo adequadament, oi? I a fe de Déu que les han trobat, aquestes formes de finançament. 1.162 milions d'euros és el que han recaptat indecentment l'any 2025 en concepte d'impost de successions i donacions. Uns diners que han robat els catalans i transformat com per art de màgia en targetes sanitàries, rendes mínimes garantides o ajuts al lloguer per a immigrants acabats d'arribar, que no respecten ni adopten la nostra cultura, que no s'impliquen en el nostre teixit social i productiu i que, a més, qüestionen les lleis civils i el marc de drets i llibertats pel que ens regim, amb il·lusos com vostès. Qui necessita Robin Hoods? Els pressupostos de la Generalitat són la viva expressió de les prioritats polítiques del seu govern. Indiquen de forma clara què és allò que consideren més important. El seu ordre de prioritats veiem que l'encapçala l'administració. Cronificar i eixamplar la sobredimensió administrativa actual s'ha convertit en un objectiu clau pel govern Illa. De fet, el 36% del pressupost global es destina a nòmines, 306.000 funcionaris a sou directe de la Generalitat, una macroestructura farcida d'alts càrrecs i personal eventual col·locat a dit, 82 milions d'euros públics destinats a retribuir els 850 càrrecs que els assessoren i ajuden a vostès, 200 d'ells amb carnet d'Esquerra Republicana a la butxaca, perquè mantenir-los en nòmina era un punt irrenunciable de l'acord d'investidura. En que ja pot sortir en Rufián parlant de les 155 monedes de plata o exhibint bitllets de 50 euros del faristol estant. I què me'n diuen de l'eixam de fundacions afins que alimenten amb diner públic i que anualment ens costen als catalans 950 milions d'euros sense cap supervisió, fiscalització ni control? Amb episodis recurrents de malversació, d'adjudicació indeguda de contractes i d'atorgament immerescut d'ajuts a immigrants il·legals. O dels 395 milions d'euros que destinen a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amb 2.500 treballadors entre televisió, plataformes digitals i serveis corporatius. 445 d'aquests llocs de feina, per cert, càrrecs de lliure designació col·locats a dits per la direcció corporativa, controlada directament pel PSC, Esquerra i Junts. Uns
mitjans de comunicació públics que paguem entre tots, però on tenen quota de pantalla només els qui combreguen amb el règim. Diners de tots, invertits per consolidar i normalitzar les idees d'uns quants i prou. El cost real per hora de programació de la televisió catalana supera el cost per hora de la televisió pública francesa o del de la italiana. Es veu que anem granats quan del que es tracta és d'imposar un determinat relat polític i ideològic a les llars catalanes. I aquí és on fa irrupció el terreny de joc la publicitat institucional. El grup Godó, amb mitjans com La Vanguardia o RAC1, ingressa gairebé 5,5 milions d'euros de les arques públiques. El periòdico vora 2,5 milions. En el transcurs de la darrera dècada, la despesa destinada a publicitat institucional, o per dir-ho clar i català, la despesa destinada a publicitar el govern i a comprar el favor dels ostrells i CIA, ha passat de 25,5 milions d'euros als 52 milions d'euros actuals. No han dedicat aquests milions a partides de sanitat, educació o seguretat. Han preferit doblar la partida que els proporciona titulars amables i editorials compassives. La partida que els fa guanyar eleccions sense necessitat d'acreditar mèrits propis. De fet, sembla que les eleccions les guanyen, a part de comprant la premsa, finançant campanyes brutes de desprestigi contra els opositors. Milions d'euros per difondre fake news contra altres formacions polítiques els dies previs als comicis. El que no poden guanyar amb arguments i astúcia ho abasten amb tripijocs. Se'ls ha de reconèixer cert progrés en l'art de combatre rivals i opositors, de la calç viva a les notícies falses. Evolucionen favorablement. La consellera d'Igualtat i Feminismes i la seva conselleria s'enduen més de 110 milions d'euros del pressupost. D'ençà de la seva aparició, els delictes sexuals i la misogínia no han parat de disparar-se. Quan no existien ni el departament ni la despesa, Catalunya era un lloc més segur per a les nenes i per a les dones. No teníem calcetes reutilitzables de franc, certament, però ens podíem estalviar de dur l'esprai antiviolació a la butxaca. Poden liquidar sense contemplacions aquesta guingueta i destinar els recursos que hi malversen al Departament d'Interior. I guanyarem tots, o totes, en aquest cas. I què me'n diuen dels 85 milions d'euros de la Conselleria de Política Lingüística? Poden traspassar 5 o 10.000 euros cap a l'Ajuntament de Ripoll? Així podrem pagar-li un professor de català, el regidor uruguaià que el PSC ens ha col·locat a dins la sala de plens i que no diu ni bon dia en l'idioma que suposadament defensa el famós i vindicat Pacte per la Llengua que el PSC va subscriure i signar. Li faig avinent el compte corrent de la Casa de la Vila, senyor Vila, perquè pugui anar a fer-nos l'ingrés? Hàbilment han incrementat la dotació del Departament d'Interior, conscients que el que ve no ho aturaran amb cursos de drets humans, com proposava Junts. Mentre traficants islamistes entren armes de guerra per la frontera, els nostres agents van amb armilles i pistoles Taser caducades. El dia a dia supera amb escreix qualsevol previsió. La disbauxa immigracionista actual fa que tot increment d'efectius a peu de carrer sigui insuficient. No planifiquen ni preveuen en base a la realitat perquè el relat woke en el que viuen immersos els ho impedeix i en acabat actuen reactivament amb dispositius milionaris que l'únic que fan és deslocalitzar la delinqüència i deixar part del territori sense efectius. Parlem del Pla Campa, per exemple, que tantes portades ha acaparat els darrers mesos. Quantes denúncies administratives de les centenars que han interposat han acabat realment en sanció executada? Quantes expulsions efectives del país hi ha hagut? Quantes entrades a presó i per quants dies? Tots aquests individus que detenen i duen a comissaria, quines conseqüències han tingut a part de menjar-se de franc l'entrepà de tonyina o truita que els hi ofereixen a dependències policials? Suposo que ara hauria de preguntar com és que els entrepans no són de fuet o llonganissa, però em temo que tots sabem la resposta. Poden augmentar tant com vulguin la despesa en seguretat, que mentre continuï la política de portes obertes i renda garantida no ens en sortirem. Renda garantida, 360 milions d'euros cada any. L'altre dia vaig anar a l'Oficina de Seguretat Social de Ripoll per tramitar una targeta sanitària europea per un familiar i mentre m'esperava vaig sentir la conversa d'uns que parlaven d'una senyora de Ripoll que acabava de morir. 38 anys cotitzats. I l'havien obligat a anar a treballar els darrers mesos amb càncer. La indignació era palpable i flagrant entre els presents. I es va multiplicar substancialment quan va entrar una sud-americana amb un cotxet i dirigint-se al taulell va sol·licitar l'ingrés mínim vital.
La treballadora li va indicar que no hi tenia dret perquè no podia acreditar un any de residència al país. Quin país, aquest? Que obliga a treballar en situació precària a qui ha cotitzat 38 anys mentre regala retribucions a qui acredita un any de residència i no té cap intenció d'incorporar-se al nostre mercat laboral. Per si això no fos prou greu i vergonyós, arriba la Generalitat i afegeix a l'ingrés mínim vital la renda garantida. No fos cas que els immigrants fessin curt a l'hora d'encarregar uns natxos o comprar cuscús. La renda mínima hauria de limitar-se als nacionals. Cap immigrant hauria de poder accedir-hi. Sempre ens han dit que hem de tolerar la immigració perquè venen aquí a guanyar-se la vida, però això no és guanyar-se la vida, això és enriure's dels catalans. I vostès no només ho permeten, ho fomenten. Catalunya necessita recuperar la cultura de l'esforç, del treball, de l'estalvi i de la responsabilitat. No podem consolidar un model que genera efecte crida i que concedeix amb caràcter indefinit transferències públiques a qui arriba amb visat de turista i s'empadrona fraudulentment als nostres municipis. La millor política social no és la que reparteix subsidis a tort i a dret, sinó la que redueix la dependència vers l'administració i crea individus lliures. Si ens centrem en l'àmbit sanitari, veurem que el govern continua traslladant obligacions de pagament a exercicis futurs per presentar comptes aparentment equilibrats, amagant així una part significativa de la despesa real i traslladant costos seus a governs futurs. Tot i saber que la despesa real en sanitat per a l'exercici 2025 va rondar els 16.000 milions d'euros, vostès preveuen que el 2026 la dotació no cal que superi els 14.000 milions d'euros. Saben que és una xifra del tot insuficient i una distorsió sistemàtica de la realitat comptable i tot i així reincideixen en el falsejament. La manca de professionals, la sobrecàrrega assistencial, les dificultats per cobrir places i les llistes inacabables d'espera estan servides mentre ens governi qui creu que els drets són universals i els deures patrimoni exclusiu dels autòctons. Mentre Catalunya obri de bat a bat els consultoris i quiròfans a immigrants i turistes que no aporten res a les arques públiques però que xuclen recursos com llagastes, els catalans haurem de continuar esperant pacientment que ens toqui tàndem. Alguns, els que s'ho puguin permetre, per desesperació i esgotament, acabaran contractant mútues privades. Buscar-te la vida o arriscar-te a perdre-la. Aquest és el dilema al que ens aboca el sistema sanitari capitanejat pel senyor Illa. On sí que sembla que no hi falten fons és a la partida dedicada als grups parlamentaris. 9 milions d'euros dels pressupostos de la Generalitat que s'ajunten als gairebé 4 que s'inclouen al pressupost del Parlament. O el milió d'euros que es destina a mantenir el despatx, el servei d'escorta o la retribució anual de més de 90.000 euros a alguns expresidents del PSC i de l'extinta Convergència i Unió, ara Junts. Ens surt car el Mas Style. Per als polítics i per les seves dèries ideològiques sempre hi ha calés, tu. Així ho corroboren els més de 85 milions d'euros que destinen a cooperació internacional, més del doble dels previstos en els comptes d'Esquerra Republicana de fa 3 anys. Diners pels avis o pels joves catalans no, però per a finançar projectes estrambòtics a Bolívia, Colòmbia, Palestina, Kurdistan o al Sàhara Occidental que no en faltin, tu. Per més que ho dissimulin sota l'eufemisme solidaritat, el que hi ha aquí és malversació ideològica de fons públics i finançament encobert d'organismes vinculats al terrorisme islàmic. Una imprudència que tard o d'hora pagarem cara. Si hem de batejar aquests pressupostos que ens presenten, sens dubte el títol més idoni i escaient és el de pressupostos de la renúncia. La renúncia del PSC a defensar Catalunya davant el maltracte sistèmic i abusiu de l'estat espanyol. La renúncia d'Esquerra als compromisos que fa 5 minuts qualificava d'irrenunciables. Recapte de l'IRPF, finançament singular, traspàs de Rodalies. La renúncia dels comuns a totes i cadascuna de les línies vermelles que Fanys i Panys que havien traçat. Aeroport del Prat, Quart Cinturó, Hard Rock. Aquests comptes no són el resultat d'un projecte de país. Són el preu que el senyor Salvador Illa accepta per mantenir-se al poder. Un preu que, com sempre, pagarem bitllo a bitllo els catalans.
El model intervencionista pactat amb comuns que penalitza la propietat privada, la perpetuïtat en el sistema de subvencions milionàries a mitjans i fundacions afins, el compromís del tren orbital amb Esquerra, que el govern del Regne espanyol ja s'ha afanyat a aclarir que no finançarà. Són només alguns exemples de factures que pagarem els ciutadans per satisfer els capricis de qui ens governa. La situació econòmica del país és greu. Més de 20.000 milions d'euros anuals de saqueig fiscal, acceptats sense crítica ni protesta pel govern que ens atalaia. Més de 90.000 milions d'euros acumulats d'endeutament, una hipoteca desorbitada que deixarem irresponsablement en herència a les noves generacions de catalans. 1.616 milions d'euros anuals en concepte d'interessos, un import que supera, i de molt, la dotació pressupostària de diverses conselleries de la Generalitat. 1.600 milions d'euros que desapareixen cada any del pressupost català sense generar cap servei ni infraestructura. És el preu que paguem per haver votat i investit governs que estiren més el braç que la màniga, com l'actual. El pressupost que presenten no és equilibrat. L'han equilibrat vostès falsejant la despesa de sanitat i incorporant més endeutament. 1.408 milions d'euros més de deute. És l'import que no són capaços de cobrir amb ingressos ordinaris i que ens proposen sumar a la hipoteca ja vigent. Fa 15 anys, la Generalitat emetia deute als mercats estrangers. Això li permetia reduir la dependència financera vers Espanya. No érem cap estat, però tampoc estàvem tutelats financerament com ara. Amb la creació del Fons de Liquiditat Autonòmic l'any 2012, creació que va comptar amb el suport inestimable de Junts, PSC i Esquerra, Catalunya va perdre tota capacitat de negociar deute amb els mercats internacionals. Avui, el mateix estat que ens saqueja les arques sense vergonya ens fa préstecs i ens cobra interessos desorbitats. És surrealista i indignant. L'hora és greu, però no hem de patir, som en bones mans. El senyor Illa i els seus 16 consellers excel·leixen en l'exercici de les seves funcions. A sant de què, si no, s'haurien apujat la nòmina 10.000 euros l'any per barba. Pacten amb UGT i comissions obreres a pujar 50 euros mensuals als mestres i vostès aconsegueixen una puja de 10.000 euros l'any cadascun. Quin sindicat els porta? Que hi anirem tots. Esmena a la totalitat a aquest govern totalitari. A continuació, tal com estableix l'article 132...